pastorets musicals van néixer baixant de Llívia i a partir d'aquella possibilitat de fer els pastorets, perquè jo ja feia 2 anys que dirigia els pastorets, però ja també tenia ganes de fer un canvi perquè no estàvem repetint els mateixos pastorets, vaig veure una possibilitat, mira, fem alguna cosa diferent i que si aquest any hem de fer alguna cosa en els pastorets, que sigui canviar-ho totalment i fer alguna cosa diferent. I si surt bé, bé, i si no, mira, tal dia farà un any. I l'aposta va ser arribar a Arenys de Munt, posar-me en contacte amb en Xavi, ja escriure un esbós de músiques i una mica la idea de l'espectacle, anar a veure en Xavi Iglesias i comentar-li, escolta Xavi, que jo tinc aquesta intenció, i me'n recordo que era el juliol, que estàvem tancats a casa seva, va fer una riarada espectacular, va entrar aigua a tot arreu i no ens vam enterar de res perquè estàvem pensant només en els pastorets. A big noise playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing We will rock you. L'any 2002, un grup d'amics encapçalats per en Joan Mas va tenir la gosadia de fer realitat el somni de portar a escena un musical. Sense gaires pretensions, però amb molta il·lusió, van engrescar un grapat de joves en la realització d'uns pastorets musicals. L'aposta era arriscada però seriosa i es va saber combinar la innovació amb la tradició. Els pastorets musicals parteixen d'una idea de fer un espectacle musical i com que es van repetint cada any es van innovant, i l'interessant i curiós és que molta gent ha participat en aquest projecte i que moltes cançons, músics, gent de compositors d'Arenys de Munt, la Montse fent les lletres, la gent ha anat participant en aquest projecte i jo crec que hem aconseguit que tothom se'l fes seu. No són els pastorets d'en Joan, sinó que són els pastorets de tothom.